Tornaré a insistir en els pregs i preguntes del passat plenari perquè a data d'avui encara no tinc la informació al respecte. En la primera pregunta li vaig demanar a vostè, senyor alcalde, informació sobre què estava passant entre treballadors d'aquest ajuntament, més concretament en la policia local, ja que per registre d'entrada hi havia una denúncia d'un dels agents, o d'un parell, no recordo ara bé, cap al cap de policia. Vostè em va contestar que se li atorgaven uns poders que no tenia per a evitar-les i que no podia fer res més. Doncs vostè com a alcalde, entre altres funcions, representa l'Ajuntament, dirigeix l'administració municipal, té la direcció superior de tot el personal, així com la presidència de la policia municipal. I no sap contestar-me què ha passat entre els treballadors d'aquest Ajuntament, doncs si no és vostè, no sé qui li ho tinc que preguntar. L'altre prec, i ja no sé com dir-ho, senyora Sansoloni, perquè sols em falta agenollar-me, li ho he demanat per correu electrònic, en comissió, en el passat ple. Li pregue que em faciliti la informació sol·licitada respecte a la policia local i em consta que el cap de policia ho va contestar al dia següent. Referent a la plantilla, nombre d'agents, tots, llocs de treballs que ocupen i a més crec que ara ja ho haurà d'actualitzar. I l'última pregunta, volia preguntar-li també al senyor alcalde si ara els pregs i preguntes van dirigits també als regidors de l'oposició, com va passar en el passat ple, perquè segons tinc entès els pregs i preguntes van dirigits als òrgans de govern i no als regidors de l'oposició. I si no, que ens ho corroboren el senyor secretari, si és correcte l'actuació. Moltes gràcies.